Com la Laura, els tècnics de cultura de la Diputació de Barcelona i de la xarxa de museus locals impulsen la conservació i difusió del patrimoni cultural, amb l'objectiu de promoure el coneixement, fer accessible el patrimoni i fomentar la participació cultural, perquè tots els ciutadans i ciutadanes puguin gaudir del patrimoni cultural d'arreu del territori. La Laura és Diputació de Barcelona. Connectem molt més del que t'imagines.